Es tracta d'un projecte singular de col·laboració amb la Fundació l'ESMUC i l'Administració Educativa, que fem un projecte d'eix transversal de la música, que consisteix en que la música ajudi a entrar dins de totes les matèries i potenciar l'aprenentatge en general de totes les matèries. No es tracta de crear una escola de música paral·lela, sinó d'integrar-ho com a eix transversal. Sabem que la música ens fa aprendre les coses més de pressa. Llavors fem servir la música com a eina per treballar les assignatures. Si els pares estan molt contents, és una gran oportunitat en moments complicats, com són ara, doncs és molt bo que hi hagi iniciativa d'aquest tipus per ajudar les escoles públiques a tirar endavant. De fet, nosaltres hem plantejat el projecte en 3 anys. L'any passat vam fer bàsicament formació a la comunitat educativa. Aquest any es començaran a veure alguns resultats ja més musicals, entre cometes, i la idea és que l'any que ve, quan s'acabi el projecte, l'escola tingui autonomia per seguir fent accions musicals sense el nostre acompanyament més directe.